Seguiu netejant, gossos lletjos i gordos. Què ha sigut aquest soroll? Se m'ha caigut el cubell d'aigua. Per què m'has pegat? Cala, pringat! L'entrada, agafem el camarot, agafem un tendet, agafem els armaris aquells, també després... Què està tremant? Com és això? Hi ha moltes coses que fer al barco. Però és que... Que hi ha gratis! Va entrar en silenci. Va, Blau, desperta't! Què feu aquí tan d'hora? Hem vingut a amenaçar-te de mort perquè no ens agrada com ens trates de malament pel nostre color de pell. Tots som iguals. Us tractaré bé, però per això t'amenaçam els ganivets. D'acord, demà manarem tots junts. Vale, d'acord. Terra!